Hola, hola, hola. Mireu, anem a parlar sobre com estacionar. Si veieu el vídeo, veureu que en primer lloc col·loquem el nostre cotxe més enrere que el cotxe referència. Ens acostem una mica i el col·loquem lleugerament més enrere que ell. A partir d'aquí anem tirant enrere fins cap al retrovisor més allunyat de l'acera, en aquest cas el de l'esquerra, veiem les dues llums del cotxe al darrere. I quan les veiem, posem el volant recte i anem fins que toquem l'acera. Si us hi fixeu amb el vídeo, veureu com clarament toquem. I no passa res per tocar, no és res dolent. Sí, al revés, és correcte. Val? El tema és no pujar-s'hi. Un cop hem fet això, girem totes les rodes a l'acera i tirem endavant màxim mig metre. Mig metre, una barra de pa, perquè ens entenguem, vale? Un fuet pels que siguin carnívors com jo. A partir d'aquí, un cop hem tirat mig metre endavant, un altre cop girem totes les rodes, un altre cop posem marxa enrere i tornem en enrere fins que toquem l'acera. I així, endavant mig metre, endarrere fins que toquem l'acera, endavant mig metre, endarrere fins que toquem l'acera, fins que el cotxe quedi recte. Les maniobres que siguin necessàries, que normalment seran una o dos, si el lloc és molt petit, doncs serà alguna més. D'acord? Ja veieu que no és una gran complicació. Estem provant tècniques noves de gravació per millorar els vídeos. Espero que us agradi. Seguim!